Moltes gràcies per haver vingut i anem a donar inici abans d'este ple extraordinari que tinguem convocat per avui dia 29 a les 2 de la vesprada. Com bé siguent ja habitual i quasi una tradició, abans del mateix, perquè no forma part del plenari, anem a procedir a este acte d'homenatge de jubilació. No forma part del plenari, però sí que és el lloc adequat del plenari per a la seva celebració. Per tant, anem a procedir a aquest acte d'homenatge. L'Ajuntament de la Llosa de Ranes va rebre el passat dia 5 de desembre, per registre d'entrada, notificació de part de la vicerectora del CES de la Llosa de Ranes, Rebeca, en la qual ens informava de la jubilació dels professors Josué Perales i de Carlos Sala, amb una dilatada trajectòria com a docents en el centre de la Llosa de Ranes i, en el cas de Josué, completada amb els anys anteriors exercits al Col·legi Crist del Miracle. És per això que aprofitem la celebració del darrer ple extraordinari de l'any i abans de començar el mateix per a celebrar este homenatge merescut a una trajectòria dedicada a l'ensenyament de xiquets i xiquetes que prompte seran adults i que gràcies al treball dels docents es tracta de donar els millors instruments per a que siguin persones amb capacitat d'anàlisi i de crítica, amb la millor formació possible per a que siguin, en definitiva, persones més lliures. Este treball vocacional necessita, en la societat actual, reconeixements a una gran llavor que contribueix a fer una millor societat. I avui, així, rendim un modest homenatge a un gran treball fet per Josué i Carlos, en els que, a més, vull destacar i recordar la seva col·laboració amb dos projectes amb l'Ajuntament. En el cas de Josué, ell és el responsable del disseny del socarrat que es dona com a homenatge en el 9 d'octubre i simplement és destacar un dels molts treballs que ell ha pogut fer i ha fet en el nostre centre. I en el cas de Carlos també vull destacar la seva participació i la seva col·laboració amb un projecte molt important com va ser el Banc de Llibres i va ser almenys la persona amb la que des de l'Ajuntament vam tindre les reunions pertinents amb els pares i l'AMPA. I per tant, este també hem de considerar un treball molt destacat per el moment en què aquest banc de llibres va vindre al nostre municipi i creguem que va ser benvingut i ben rebut per part de tots els pares i mares. També avui, a més de rendir homenatge als professors esmentats, avui rendim homenatge a una gran treballadora d'aquest Ajuntament, com és Joaquina Chacón, que ha dedicat més de 30 anys al servei de l'Ajuntament vinculada a la neteja del Col·legi Crist del Miracle. Dedicació, professionalitat, entrega i compromís en el seu treball dia a dia ha fet molt fàcil el treball per als responsables polítics, que no és altre que tot estiga correcte i a punt al servici dels ciutadans del nostre poble. I aquesta vocació de servici que Joaquín ha tingut té que ser també model per a tots en el compliment dels nostres compromisos per a fer cada dia un poble millor. I vull dedicar-los als tres unes paraules del gran poeta Antonio Machado que deia que en qüestions de cultura i saber sols es perd allò que es guarda i sols es guanya allò que es dona. I vosaltres, els tres, heu donat molt al nostre poble. Just és que avui el poble, de la mà dels representants municipals triats democràticament i així presents, vos faça este merescut homenatge. Moltes gràcies per el vostre treball, moltes gràcies per la dedicació, moltes gràcies per tot el que heu fet per el poble de la Llosa de Ranes. Avui el poble de la Llosa de Ranes vos dona este merescut homenatge i un aplaudiment molt merescut per als tres. Josué, pots vindre per favor. El
que donem és l'escut del poble i pensem que molt merescut per als tres. Bueno, doncs res, jo molt agraït a l'Ajuntament i extensivament al poble de la Neus per aquest homenatge. I sabeu que la Neus és un poble ja quasi com el meu, ha estat així quantitat d'anys. I això, simplement agrair-vos-heu i de tot clar. Donar-vos les gràcies a tots per estar en una hora tan intempestiva així, per l'homenatge que ens heu fet, que és molt d'agrair. Dir el discurs de sempre, que estem per l'escola pública, de qualitat, que a vegades ens ha tocat ser pobles malos, perquè busquem poca qualitat dels xiquets, i que me trobo molt recompensat perquè tots els anys he tingut la recompensa, sobretot per mi més important, dels meus alumnes. Els meus 18 alumnes. En els hòstics ja més que pagar. Després aquests homenatges ja són d'espuma. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tots. I no vaig a parlar res perquè si no ploraré i no vull plorar. Així és que no puc. Jo voy a reivindicar el decanato, a mi, Rosana, Rosa, els vostres fills, els fills del grup de Moratos, dic que en realitat nosaltres ens sentim molt joves però ja anem a segona i tercera generació.